Fantàstic. Fantàstic. L'important és la que ha quedat aquí, amagada. I si aquesta que ha quedat aquí l'aixeco, veureu que és un cor així de gran. El cor de la Marcela, que és així de gran. Ara, mireu que van caient tots els cors. Gam, la paraula gam és la paraula mag al revés. Gam, terrers. La paraula terrers és la paraula serrat, jo em dic serrat, al revés. Vale. I quines 3 paraules et defineixen millor? Quina pregunta! Aquesta és difícil, Vale, jo diria que creatiu, jo diria també que coherent i jo diria també amic. És entretingut fer màgia? És fantàstic, és entretingut. Quin és el truc que t'agrada més? Quin és el record més bonic que tens de la infància? La tecnología de ahora te ayuda a hacer algunos trucos que no podías hacer antes. Què et va inspirar per posar-te un nom tan original? Què sent quan un truc surt malament en un espectacle? ¿Qué es lo que no te agrada de ese Mac? El que no m'agrada, hi ha molt poques coses que no m'agradin, Vale, la meva pregunta és, en algunes situacions segur que li has tret profit a la màgia en la vida quotidiana. En quines? Han estat molt bé, han fet unes preguntes molt bones, molt ben preparades i tothom ha tingut, la veritat, un comportament excel·lentíssim. Per tant, ja després ja els podeu felicitar encara més de part meva. Moltes gràcies, Albert.